A l'hora de fer el càsting hi havia dos elements molt principals. El primer era producte de proximitat, per diverses raons, perquè hi és i perquè trobo que continuem no reivindicant-lo suficientment. I per això, per un cantó, hi ha la col·laboració amb l'orquestra, que és amb el Daniel Espasa i Vespres d'Arnadí, amb una orquestra i amb un director amb el que jo treballo molt freqüentment, i el nivell ja no només aquí a Catalunya, sinó també a fora Europa. Vull dir que aquest link era molt clar ja d'entrada, no? Després, la coprotagonista, diguem-ne, l'Almirena, jo tenia sempre claríssim que volia que ho fes la Núria per moltes raons, perquè la Núria és una cantant d'una trajectòria internacional molt espectacular, perquè el seu cant és meravellós i perquè, a més, el paper li va com en ell el dit, diguem-ne, no? Vull dir que no podia fer... I a partir d'aquí es va anar vehiculant tot l'altre cast, no? Llavors jo veia... Jo tenia molt clar, tampoc no volia comprometre a la qualitat, l'alta qualitat de l'espectacle, per això que et deia jo de producte de proximitat. Vull dir, jo quan veia les persones i en parlava amb l'Oriol, quan trobàvem les persones adequades per fer això i estaven disponibles o no, o sigui, anàvem fent l'engranatge. Però he de dir que, per sort, jo diria que un 99% del cast he sigut sí a la primera. Llavors això em fa especialment il·lusió, no? I perquè la gent ho té ganes de fer-ho, la gent volia col·laborar amb nosaltres, la gent volia anar paral·lada, tot aquest cast, i llavors això fa que un pensi que té sentit tot això, no?